final... Un final nou que tu li posaries. Ja. Peco de romàntic i el final que m'agradaria és que no sortís de la bodega, que no matés el Said i que si havien de marxar, marxessin els dos i visquessin molt feliços ells. Maricel, jo crec que té l'essència del que és un gran drama romàntic. Una tragèdia individual. Dintre d'un drama col·lectiu. Que és l'expulsió dels mariscos, no? Tots fora! La pirateria del Mediterrani ve de molt antic. XVII s'incrementa amb la pirateria morisca. Aquests pirates que eren gent de diferents ètnies, sobretot àrabs, que d'alguna manera eren absolutament uns desarrelats, una gent sense ofici ni benefici que buscava una forma de sobreviure al mar. Un nou final per l'obra. Home, doncs el Said s'escapa, així en vez de tornar-la a fer, fas-la dos. Venim ple de presoners, ben vestits i ben calçats, que podran pagar rescats amb les joies i diners. Home, jo sóc Malek, que és un personatge una mica fosc. Un buen hachazo, eh? Té molt clar, va a sac amb la seva idea. Jo abans, en el Maricel anterior, en otra vida, havia fet Los Man. És Freddie Mercury i David Bowie. Però és molt alt, així. Si sabés esperar, durant molts anys, si pogués somiar, que són només instants, si tingués un sac ple d'or, si fos ric de cop i volta. És complicat, pel xaval és complicat, a la vegada el tio sentir-se romàntic, no?, explica la seva cançó. El Hassan és el personatge que és el gos del capità, no?, una mica, el que sempre el defensa i el forçut i tal, no? I ara aquí m'estic fent uns risos que... Hòstia, m'he quedat... I pel pobre Joanot, doncs com sempre l'últim lot. Jo faig de Joanot, que és un renegat, un cristià que s'ha passat a l'altra banda. Soc traïdor, soc rancuniós. Sempre a punt de segar. Un nou final per Maricel. El rei ha decidit que n'estem parlant massa. L'únic que no m'agrada és que, per exemple, l'Idris mor, no? I no m'agradaria que l'Idris morís, perquè és un icono molt bèstia en aquest musical. Uf, l'Idris. Recordes la pena que hi ha pels mentiders? Les orelles, seguit! El maig del 90, que va ser quan vaig veure el Maricel. Em va encantar, vaig sortir al·lucinada i em vaig enamorar de l'Idris, del personatge de l'Idris. Doncs la teva germana, Said, la comprarà! No sé, hi ha diverses opcions. Lo típic, que es casin. O que jo em quedo amb el Ferran. No, perdona. No, no, no. La que es queda amb el Ferran sóc jo. És veritat. Anem a Déu que ajuda la gent que en ell té fe. Ja veus com extermina els gossos infidels. Jo sóc l'Helena, faig de Blanca, i la Blanca, doncs, està... s'enamora, al final, d'un pirata. Bueno, han tingut un procés, aquesta frase, no? Al principi la treien molt aire, rotllo... Si no hagués estat aquest noi, ja series ben mort, vale? I així és superdifícil d'entendre. Llavors em van dir, no, com massa aire, rotllo... Si no hagués estat aquest noi,
ja series ben mort. I arrel d'aquí, doncs, ella, diguéssim que coneix l'amor. Sempre he mirat a l'infinit. Sempre he buscat l'última estrella. Miénteme, condéname, encadéname, sedúceme, hazme tuya, hasta que muera de dolor. Jo crec que la base del melodrama és agafar la gent i quan s'encarinyen amb aquella història d'amor i desitges que tot els hi vagi bé, fas que els hi vagi malament i aleshores et sents tan colpit. No? Home, la mort és molt trista. Llavors jo els casaria tots dos. Ha sigut més aviat la gent, no? Que ens ha punxat moltes vegades. Per què no torneu a fer el Maricel? El que heu de fer és el Maricel. Porto dos dies amb una al·lèrgia estranyíssima, però tranquils. Ho superaré. Estem treballant aquí, ens hem ajuntat, diguem, tres generacions diferents. 1053! Jo, el Xavier Rivera, l'Òscar Mas, molta gent que estem ficats en aquest món des de fa molt de temps. Després, generació, segona generació, que vam veure el Maricel. Després, una tercera generació que potser no han vist el Maricel, però n'han sentit parlar molt. Que són molt joves i que bueno, ens tenen com a referent. Tots plegats juguem una mica tirant endavant tot aquest món del teatre musical, no? Final, doncs la mare ressuscita i llavors fan la madre i... i sus muchachos. No, reposar Maricel jo crec que és un símptoma en el fons de normalitat, perquè desgraciadament quan de Goll de Gom vam començar, fa 30 anys, pràcticament no existia, havia desaparegut el teatre a Catalunya i reposar alguna cosa era impossible perquè ni tan sols existia teatre. El mar és com un desert d'aigua, no té camins ni té senyals. El mar és un desert d'onades, una lluita sorda i constant. La posada en escena és bastant la mateixa de l'any 88. El que passa que aquesta vegada, com que teníem molts problemes de posar en escena resolts, de moviments del vaixell, de col·locació dels actors... Esteu col·laborant amb els heretges. M'he pogut dedicar molta més temps i tranquil·litat a treballar les reaccions dels actors i a treballar, diríem, les intencions de cada un dels personatges, no? Podria ser, doncs, en plan a la bèstia, que la Blanca matés el Ferran, el Saïd matés el Ferran, i se fueron els dos juntos a la barquita. Aprovechant del momento. En aquest nou Maricel,
El que se'ns ha plantejat bàsicament a nivell d'espai és primer el fet de fer-lo aquí en el Teatre Nacional o almenys estrenar-lo aquí. Llavors hi ha una escena que és la de la cort que s'ha fet totalment de nou, l'escenografia. El rei ja ha decidit l'expulsió dels moriscos. I després doncs, l'escena del zoco i l'escena del flashback també s'han pogut replantejar bueno, diferents petites coses. No? Eren potser uns moments del muntatge on permetien a la cor un vestuari molt més exagerat i en el flashback potser un vestuari més honoric. El vestuari estava en un excel·lent estat, en un 99%. Les hem hagut de refer amb materials nous, però sempre procurant que no es destaquessin de lo que ja hi havia. El sol és el senyor del dia. El senyor del dia. La lluna és reina de la nit. Reina de la nit. Sovint s'adorm entre les veles. Però què? No sé què és el dia. Queríamos saber dónde estaba la madre de... Mía. Uf, que m'agrada molt el Maricel, la veritat és que no ho he pensat. Hòstia, no sé, és que m'ha pillat així un final diferent, no sé. El poder compartir. Todos vivimos y nos vamos de fiesta en el pedazo ferry. Bueno, un final pues de unión, ¿no? entre las dos mentalidades, entre las dos religiones, desde luego. Aquest és el final que em sembla que avui en dia estaria molt bé. Perquè tantes morts, la veritat. Jo crec que el drama del Maricel acaba malament perquè de moment ningú té la solució. Ens expulsen només perquè parlem la nostra llengua. L'espectacle segueix molt vigent i en molts aspectes més vigent ara que no pas en l'any 1988. Els conflictes entre el món islàmic i el món occidental s'han fet molt més cruels encara i s'han fet d'una actualitat tremenda, no? I això fa que les escenes de l'espectacle doncs, siguin més reconeixibles, o sigui, els segrestos, els assassinats, les decapitacions que estem veient avui en dia, són exactament el mateix mètode que feien servir al segle XVII. M'agradaria que fos diferent, però bueno, això és com pensar que el món doncs, fos una utopia i tothom visquéssim en pau, però desgraciadament jo crec que el final que hi ha i el que va escriure Àngel Guimerà és el que ha de ser. El mar? El cel. No final pel Maricel. Jo crec que l'amor és possible. Jo crec que l'amor és possible.